El Ministeri per a la Transició Ecològica ha concedit un ajut PERTE al Consorci d'Aigües de Tarragona de més de 9,5 milions d'euros per al seu projecte de transformació digital. D'esta manera, el Consorci podrà continuar impulsant el seu pla de digitalització que cobreix tots els àmbits d'actuació: la captació, la potabilització i la distribució d'aigua. Aquest pla de digitalització el que preveu és aconseguir que el Consorci es converteixi en una organització 4.0 a través de 34 accions diferents dividides en 8 blocs temàtics, que el que intenten aconseguir és que el CAT tingui una gestió més segura, més eficient, més transparent de l'aigua. I com ho aconseguirem? A través de la gestió de les dades, de l'eficiència energètica, de la millora en tot el que és la gestió dels recursos naturals. També ens permetrà ser molt més resilients al canvi climàtic i, en general, augmentar la connectivitat de totes les nostres infraestructures i la recopilació de dades de les infraestructures. D'aquestes actuacions ja s'han executat totalment o de manera parcial un 60%. Entre les actuacions pendents destaca la implantació dels bessons digitals de la xarxa de distribució de l'ETAP i de les estacions de bombeig de Campredó, l'Ampolla i Constantí. Un bessó digital és una eina que permet monitorar ininterrompudament les canonades i que ja fa temps que s'aplica a la canonada principal. A més, s'introduirà la intel·ligència artificial per a l'optimització dels processos, es desenvoluparan eines per millorar l'eficiència energètica i es faran actuacions en matèria de ciberseguretat. El Consorci preveu haver executat totalment el seu projecte de digitalització durant el segon trimestre del 2026.